Passejar per Ciutat Vella pot ser també un viatge en el temps. Al carrer d'en Quintana, molt a prop del Liceu, es troba Can Culleretes. Es tracta del restaurant més antic de Catalunya i el segon d'Espanya, segons certifica el llibre Guinness dels Rècords. Una senyora que era portera d'un convent pels alrededors de Sant Just, o sigui, a prop de la plaça Sant Jaume, que es va posar a fer mató i ho venia a la gent que passava pel carrer. Llavors això es va com augmentar i va voler posar dues tauletes. I es veu que els del convent li van dir, escolta'm, això ja passes, tens que buscar un local. Llavors va agafar un local i diuen que va venir aquí a fer-ho. A l'establiment encara es conserven aquestes rajoles de l'època. Hi ha alguns que diuen que és el primer lloc que van posar culleres de metall. Jo em crec més el segon, que diuen que llavors, clar, es necessitaven moltes culleretes. Llavors els camarers sempre anaven dient, nois, culleretes, nois, culleretes. Llavors la gent quan venia, per lo vist anava a dir, anem al puesto de les culleretes, i es va quedar amb culleretes. I les parets són testimoni d'algunes de les històries viscudes al seu interior. Artistes de tota mena continuen sent clients habituals. Gent coneguda, doncs molta, molta. Et dic, el Màrius Cabré, que era molt amic nostre, és com de la família. Doncs el Plàcido Domingo també quan va venir, vam fer molt bona amistat amb ell. Llavors molt pintor, molt intel·lectual d'aquella època, tenien sempre una taula, aquí sempre tenien una taula reservada. Els experts destaquen que els canelons, però sobretot les seves postres casolanes, són excepcionals. Els actuals propietaris diuen que hi haurà Can Culleretes per molt de temps més, ja que el relleu generacional està garantit i els fogons continuaran funcionant a ple rendiment.